Les nostres dones van néixer com un bloc amb material per als alumnes del CEPA de Sant Antoni. Les nostres dones el que és visualitzar dones de diferents àmbits de la societat eivissenca que treballen aquí a Eivissa i que els puguem conèixer i que siguin referents pels nostres alumnes. Jimena López, subinspectora de la Unitat de Família i Dona, ha estat l'encarregada d'inaugurar les xerrades del programa. Mira de consciència als assistents que hi ha moltes classes de violències i que hem de ser conscients que existeixen per poder combatre-les. Tenemos que dejar de normalizar conductas que tenemos como normalizadas y que ya son delito desde hace muchos años. Y que tenemos que dejar de pasar por situaciones que por costumbre seguimos pasando, ¿no? Todos tenemos claro ya lo que es una agresión física y moralmente y socialmente ya está muy castigado. Pero respecto al maltrato psicológico, todavía no. La subinspectora posa l'accent en que la violència de gènere és un delicte públic. Trabajamos con la denuncia directa de la víctima, pero nosotros trabajamos también con muchas informaciones que nos llegan a comisaría de mil maneras, a través de hospitales, de juzgados, de trabajadores sociales o de amigos y familiares de la víctima. La comissaria d'Eivissa compta amb un despatx privat per acollir les denunciants. Allà se'ls atén sense presses i se'ls informa de tots els seus drets.